En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. L'any 1939 va suposar en l'ordre general un canvi notable en tots els aspectes de la societat espanyola. En l'ordre social, econòmic i moral, la vida de milions de persones es va veure reduïda a la pura subsistència intentant aconseguir menjar i treball per tots els mitjans possibles. Este canvi també es va fer notar a l'educació. Comienza el curso escolar y los niños van llegando a los colegios con sus carteras flamantes y los libros de texto recién comprados. Después del tiempo de la diversión llega el del estudio, menos agradable, pero más útil. Y los hombres del mañana se entregan seriecitos y afanosos a su labor. Nos hacían entrar al patio por medio de filas, separándonos por medio de la distancia de un brazo. Nos hacían cantar la cara al sol en el patio antes de entrar. Llegábamos allí a la hora, eran las 9 y entrábamos, dejábamos las bolsas en el colegio, Per mitjà de la construcció d'escoles, Franco pretenia eliminar l'obra educativa de la Segona República i amb això difondre els principis ideològics del franquisme. Era un convento que había un espacio de aulas donde era solo un colegio de chicas. Íbamos con uniforme, eran clases muy amplias, éramos un máximo de 15 o 16 personas. Teníamos el cuadro de Franco y un crucifijo y muchas imágenes religiosas. Y las mesas eran de una mesa delante, una silla de tal, con y a los lados unos de esos de tinteros, que ponía para poder escribir en tinta, que eran plumas antes. Íbamos todas iguales, los mismos zapatos, la misma vestimenta, eran largos por debajo de la rodilla y calcetines muy altos. No se nos veía las piernas. Franco pretenia que l'educació d'aquells anys servira per a formar ciutadans espanyols, prohibint l'educació mixta i obligant a tots a una ensenyança confessional catòlica i que separava per sexes. Ho recorde com un sistema molt disciplinat en general, no? Però una disciplina que d'alguna manera conjugava el respecte que tenia l'autoritat, el mestre o la mestra, no? En principi mestres, perquè això sí, en aquell moment estaven diferenciats per sexes. Els xics, ara veiem només xics, i les xiques només xiques. I això funcionava tant en la privada com en la pública. En la privada sí que eren escoles específiques de xiques o de xics, i en la pública el que hi havia era que, tot i que podien ser o eren escoles per a uns i altres, realment estaven separats. Les aules estaven separades, els patis estaven separats i no coincidíem absolutament per a res, no? El mestre es presentava en l'escola com una figura important per a l'adoctrinament dels menors. Els càstigs, tant físics com psicològics cap als escolars, queden intactes en la seva memòria, donant mostres de com era una educació autoritària. Eran muy severas, sí. El tema del respeto hacia el profesor era muy intenso. No podías quejarte porque no te hacían caso. Una certa disciplina amb unes normes que s'aplicaven amb el regle. Quan dic regle ho dic en el sentit literal. Quan algú tenia un comportament que no s'adequava al criteri del mestre, la mesura immediata era
que havies d'aplicar els dits, a més me'n recordo perfectament, havies de fer-ho d'aquesta manera, i aleshores t'aplicava regles sobre la punta dels dits. Això, si era estiu, era dolorós, però si era hivern, era com si te pegaren, que evidentment allò no tenia ni calefacció ni res, i els dits estaven congelats, de manera que tu quan paraves els dits, prèviament tu calfaves perquè el dolor fos mínim, no? O fos menor, no? Hi havia altres fórmules també de càstig, no? Recordo una en concret que va ser una estupidesa, no? Però bueno, tampoc era una qüestió infantil. Recordo que en segon de primària un altre company i jo, crec que era dilluns, i estàvem mirant el resultat de futbol. Es va pillar el mestre, no sé per què, aquell no el va castigar, però a mi sí. No sé si podem parlar en termes de favoritisme, però jo vaig pagar tot el càstig, no? I va ser braços en creu i amb una pila de llibres en cada braç, no? Això estem parlant d'un xiquet de 7 anys, no? A pesar d'això, ja dic, eren les fórmules habituals d'aquella època. Pues el respeto pues era que entrábamos a clase, el que llegaba un poco tarde, pues te castigaban con una bofetada y todo eso. Pero no podíamos protestar porque si tú protestabas, ibas a tu casa y te decía, padre, mira, el profesor me ha pegado porque aún tu padre aún te castigaba porque no hacías caso al profesor. Y Quant als mètodes d'ensenyança de les assignatures, els llibres de text varen ser un gènere molt popular i apreciat pels inspectors, que també eren els seus autors, i pels mestres, pel fet que es podien controlar els continguts. Lecciones para cada día de la semana. Claro, ponía lunes una cosa, martes otra, miércoles otra, hasta sábado. Cada de eso, pues cada día teníamos, por ejemplo, historia, o ríos, cada día teníamos una cosa. Jo recordo d'haver passat dissabtes o diumenges memoritzant, quan podia haver estat jugant o passejant. Pero el Tajo, Guadiana, el Guadalquivir y el Ebro serán los ríos españoles que desembocaban en Portugal. Nacido en España, pero desembocan en Portugal. I sí que recordo que era una geografia, en concret de geografia, pues molt centrada en la península, en Espanya, no? De fet, hi havia, jo no recordo que, és possible que també tinguera aquesta fotografia, però a la Pantanada ho van perdre tot el material fotogràfic i per tant no recordo si ho tenien, però era una fotografia clàssica, era el mapa d'Espanya, darrere a l'esquena, i l'alumne estava mirant la càmera, no? I aleshores això, d'alguna manera, era un poc fixar quina era la idea geogràfica, no? La idea geogràfica se centrava fonamentalment en Espanya, no? I a més recordo com llibres de tercer, de quart, potser de cinquè i sisè seria probablement, no? Com estudiàvem la geografia d'Espanya no per, com ara seria, comunitats autònomes, sinó per àrees geogràfiques, no? Per exemple, nosaltres no érem País Valencià, no érem Regne de València, no érem Regió Valenciana, érem Levante, no? I a mi això de Levante em causava molta estranyesa, ¿no? Y eso de Levante, ¿eso qué? Necesitábamos a leer, a memorizar, y era muy importante que supiéramos las fechas de todos los triunfos que habían habido, de las derrotas, pero no daba más información. No sabíamos contra qué bandos había luchado, por qué ejerció como Napoleón, cómo se hizo dictador. Había muchos vacíos en la información que daban de la historia. Concretament en el camp de socials, no? Que ens unflaven a fer fitxes. Les fitxes consistia simplement suposa que anaven conjuntament amb el llibre, no? I aleshores, no recordo exactament, però devia ser d'aquesta manera, i aleshores s'anava unes fitxes que anàvem omplint i emplenant, i es tractava simplement de llegir el llibre i després passar-ho a la fitxa, no?
i es podien passar dies i dies i dies fent fitxes, no? Al final dius, no sé ben bé si això va servir de molt, no? Perquè pràcticament el que fèiem era copiar, no? Molt sovint, no? A partir de l'any 1975 i amb la finalització de la dictadura, l'educació d'Espanya va canviar, intentant deixar enrere aspectes com per exemple la separació per gèneres, la mà dura amb els càstigs, i això va donar pas a una època de transició, on fins avui en dia l'educació espanyola ha estat en constant canvis. Ahora, pues, ha cambiado mucho el tiempo, porque antes teníamos un libro para toda la familia. Si éramos 4 hermanos, pues el mayor empezaba y el pequeño terminaba con el mismo libro. Y hacíamos eso, no llevábamos tanto peso ni nada como ahora. Ahora es que hay mucho libro, pero historias no hay. Antes, por lo menos, pienso que nos enseñaban más que ahora. Els continguts, sens dubte, han variat, no? Després, com a pare, he pogut observar els llibres dels meus fills, no? Jo mateix, que em dedico a l'ensenyament, he pogut també analitzar un poc els llibres i, evidentment, la perspectiva és diferent, no? Se centra més, per exemple, en el camp de la social, no? Se centra més en els aspectes socials, econòmics, no tant en la qüestió de les grans figures històriques, no? I per tant, per aquest costat hem guanyat un poc, no? En l'àmbit geogràfic també crec que hem guanyat en apropament, no? Moltes vegades, ara, gent d'aquella època, de la meva època, més majors, es critica, és que la gent ja no sap els rius d'Espanya, o no sap, o jo recordo quan es parodiava un poquiu, no? És que si que els de Canàries no saben que els rius, perquè com allà no n'hi ha rius, no estudien els rius, i tu penses, a veure, probablement no estudiaran els rius a Canàries, quan són menuts, després sí, però és que no té molt detallat que un xiquet de Canàries estudia rius i no estudia, per exemple, el vulcanisme, que és molt més proper a ells, no? És a dir, a voltes s'ha volgut fer burla del sistema actual perquè era diferent, quan de vegades és diferent, però de vegades és millor, perquè apropa la realitat de les persones a través del sistema d'ensenyament. Abans tu podies saber molta geografia d'Espanya i tu no anaves a conèixer mai Galícia i resulta que no coneixies el teu propi territori. Pienso que hay menos disciplina en los colegios, hay más libertad de expresión a la hora de no estar de acuerdo con algo y en el que no se tiene muy en cuenta el respeto de los profesores en algunos momentos. Me imagino que a la inversa será igual. En definitiva, quan parlem de l'educació durant el període franquisme, parlem d'una ensenyança confessional, catòlica, que separava per sexes i que posseïa un caràcter historicista, on Espanya sempre era el centre de l'educació. Es donava moltíssima importància a la història, de la qual redactaven determinats episodis com a exemples o models nacionals, sobretot moments de fortalesa hispana amb episodis com el de Numància i Veritat, exemples de catolicisme com els reis catòlics de gran imperi amb Carles I o Felipe II, dels quals, com es diu el documental, no s'aportava informació d'ambdós bandos. No importa si es va estudiar al principi o al final de la dictadura franquista, perquè la simbologia i els valors del franquisme es continuaven transmetent de la mateixa manera.